Varen fer un pla de màrqueting des del 2012 al 2016. Aquest pla és un pla viu, per tant l'anem millorant mes a mes, perquè en aquest sector has d'estar sempre pendent de les últimes tendències i les novetats dels moviments internacionals, i el vam centrar posant Barcelona com a eix central de la nostra actuació, de la nostra activitat, i posant sobretot en valor les tres marques que ens distingeixen i amb les quals hem anat pel món acompanyats de Barcelona, com és el Costa Barcelona, com és el Pirineu Barcelona i com és els paisatges de Barcelona. Totes les dades que avui explicarem van sense que s'incorporin les de Barcelona, el barcelonès, i municipis del barcelonès com Hospitalet, etc, etc. Per tant, que sàpiguen que això és molt important, saber que aquestes dades són de la demarcació de Barcelona, exclusivament tot el que és la demarcació de Barcelona, exceptuant el barcelonès. Ratificar a l'alt grau de concertació. Això és un projecte d'èxit compartit entre la Diputació de Barcelona, però també amb qui col·laborem molt estretament, que és l'Ajuntament de Barcelona, la Barcelona Turisme i l'Agència Catalana de Turisme, i per tant jo puc posar en valor el fet de que aquí haguem treballat plegats les administracions per fer d'aquest un projecte d'èxit. L'evolució dels viatgers allotjats en aquest període 2012-2016, com veuen vostès, el 2016 ha estat un rècord històric de viatgers allotjats a l'entorn de Barcelona, i per tant aquest 2016 es va arribar en aquests 4,7 milions de viatgers, un milió més que el 2012, per tant aquest creixement en aquests 4 anys molt important. I la previsió que ens atrevim, en base a les nostres dades, a dir-los que, tot i que és més moderada, d'aproximadament sobre el 10%, estem convençuts que superem aquesta xifra mítica dels 5 milions de visitants, de viatgers a l'entorn de Barcelona. Aquestes dades computen tot el que són els càmpings, els hotels i el turisme rural, que s'engloba, com s'hi deia abans, en la demarcació de Barcelona. L'evolució de les pernoctacions als allotjaments al període 2012-2016 i també la previsió del 2017 també ha estat un rècord històric en pernoctacions en allotjaments a l'entorn de Barcelona, per tant una altra dada molt important. El 2016 es va arribar als 13,5 milions de pernoctacions, 900.000 més que l'any 2015, que és molt important, una dada importantíssima, aquestes 900.000 pernoctacions més entre el 2015 i el 2016, i un 1,3 milions més que el 2012. Per tant, com veuen, en la part final, i per tant això una mica valida l'estratègia que la Diputació, conjuntament, com els deia, amb l'Ajuntament de Barcelona, amb Turisme de Barcelona i amb l'Agència Catalana de Turisme, doncs sembla que té un impacte positiu. La previsió pel 2017, el creixement és una mica més moderat, i per tant la previsió que fem és més moderada, sobre el 5%, per tal d'arribar als 14,2 milions de pernoctacions, que són molt importants. Sembla que aquest esforç que estem fent per tal d'aconseguir la desestacionalització del nostre turisme, l'estem aconseguint, com vostès poden veure en les franges de mesos que van del mes de març al mes de juny i de setembre a novembre s'està eixamplant, i l'objectiu és que aquesta corba doncs es vagi pels extrems engruixint i pujant cap amunt. Per tant, la nostra voluntat és aconseguir les dinàmiques vinculades a la desestacionalització del nostre turisme. És gràcies en bona part al mercat estranger, que creix en períodes fora de temporada, i sobretot també el turisme urbà, aquest turisme que ve a la destinació de Barcelona, però després també té l'oportunitat d'anar a sortir fora i per tant a conèixer el nostre territori. A l'any 12, 13, 14 i 15 el turista espanyol amb el turisme estranger estaven molt igualats, i ara sí que estem detectant un cert salt, petit, modest, si a vostès els sembla, però sembla que el turista estranger està consolidant-se en aquesta destinació de la demarcació de Barcelona. I a l'entorn de Barcelona, l'any 2016, es va registrar un 23% més de viatgers estrangers que l'any 2012. Una dada molt important, 600.000 persones més que l'any anterior varen visitar i varen estar a l'entorn de Barcelona. El seguiment de les tarifes mitjanes per l'habitació ocupada es troba calculat per marques turístiques, i en el cas de les marques de l'entorn de Barcelona, les que estan analitzades són, com vostès veuen, Costa de Barcelona i Paisatges de Barcelona. La tarifa va recuperant-se des del 2014, per tant això és una bona dada, una bona notícia, amb creixements moderats, però es va recuperant des del 2014. Pel 2016 la tarifa mitjana a Paisatges de Barcelona va ser de 70,5
coma 3 euros i el costa de Barcelona de 66,4. Aquesta és una tendència que va a l'alça i és una bona tendència. La despesa del turista per dia durant l'estada i la seva estada mitjana de dies del 2014 al 2016, la despesa ha augmentat de manera considerable, això és una molt bona notícia, i que s'ha reduït l'estada mitjana. I a què és degut aquesta caiguda en aquesta estada, no? La caiguda té a veure amb diversos factors. La primera és el mercat rus. El mercat rus afecta directament, ja que aquest mercat tenia una estada degut a la distància de mitjana superior a les 7 nits. Això és un dels factors. L'altre és el creixement del turisme de negocis i el turisme urbà, que comporta una estada mitjana més curta, i per tant aquest també és un factor important a recalcar. La situació econòmica internacional, com vostès coneixen, vivim en un món convuls i per tant això no permet allargar molt més els dies de vacances. I també una dada important que afecta en aquesta estada és el fet que el 48%, gairebé la meitat d'aquest turisme i aquest viatger és espanyol, cosa que comporta la proximitat i que afecta estades més curtes. Les notes que ens posen els turistes durant la seva estada a l'entorn de Barcelona són elevades i per tant n'estem molt orgullosos. És cert, i aquí vull recalcar que el turista sempre té la tendència sempre a puntuar alt, però valorem molt positivament la tendència de creixent el valor seguretat i per tant és un actiu del nostre territori el fet doncs el valor seguretat, i avui aquí fer un agraïment molt especial a les forces i cossos de seguretat, en especial als Mossos d'Esquadra i les policies locals, que ens ajuden moltíssim a que els ciutadans que venen de fora tinguin la sensació de viure en un entorn molt segur, i en tot cas està valorada en 8,6, que és molt per damunt de la mitjana. La valoració global de la destinació és d'un 8,2, una valoració molt alta, i hi ha encara molt de marge i de recorregut per poder optar a l'excel·lència, per tant, que sàpiguen que en aquest sentit no ens relaxem i que el camp de recorregut va molt destinat a la millora de la relació qualitat-preu dels allotjaments, la millora en accés a internet, la millora en les platges i la recerca d'aspectes memorables en l'entorn natural i cultural. Aquesta és l'estratègia que tindrem com a Diputació, treballar per la desestacionalització i per treballar per obrir-nos a tota la demarcació i per tant que es coneguin tots els nostres actius del territori, que són molts.